Què t'ha paregut el partit? Què m'ha paregut? Molt bé, han fet, des del primer moment han dominat el partit. Ells, a partir del 2-0, se n'han vingut prou a baix, han deixat de pressionar-nos i ha estat molt bé, la veritat. Quina és la sensació de l'afició? Hi ha possibilitat per a poder muntar de categoria? Sí, per supost. Avui jo crec que el que han demostrat, perquè avui ha sigut jugadors nous, han tingut canvi i el que han demostrat és que tenim un equip molt competent i ja sabien que tenim jugadors de qualitat i ara saben també que tenim plantilla, tenim fons de plantilla. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Què t'ha paregut el partit? M'ha paregut que hem jugat prou bé, hem combinat molt bé davant i en general l'equip ha estat molt seriós. Quines són les sensacions de l'afició? Hi ha positivitat per muntar de categoria? Home, jo crec que han començat molt bé. De fet, 5 de 5 és increïble. Passa que la temporada és molt llarga, però jo crec que les sensacions són molt bones, la veritat. Moltes gràcies. A tu.